llanternes. Potser fou l'últim tret amb algú que estic més abans que un bombardeig la tornes boja. Tots els xiquets la seguien i era un solar apartat que ens instruïa al seu voltant. Mig descabellonat ens mostrava les cuisses i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venien i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni espets. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonita i preciosa, sense pecats. Això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels gats i la mestra més coneguda dels infants. I a dins un homenatges, 4 vents. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a tu, Teresa.